persones que són... Can Masellera ha acollit una nova edició del Fòrum Local d'Educació i Convivència. Més de 350 persones, entre elles 250 alumnes de tots els instituts de Sant Boi, han assistit a les activitats convocades. El fòrum s'ha estructurat en tres àmbits: participació i família, un espai de trobada entre famílies, centres educatius i entitats, la xarxa d'educadors i alumnes per a la convivència i sumant mirades, sumant accions, un espai de treball col·lectiu i reflexió conjunta sobre convivència, mediació i salut mental. Que lo important d'aquest fòrum és que els nois i noies d'aquesta edat, de 15 a 16 anys, prenguin consciència de la importància de valorar tothom tal com és, pel que és, i superar els estigmes que moltes vegades fan que les persones quedin en un segon pla o no les tinguem en compte. Hem passat un matí molt divertit, molt instructiu, jo crec que desbordava la sensibilitat de tots els que han participat, i per tant molt feliç i molt orgullós de que a Sant Boi, per tercer any consecutiu, hem pogut fer un fòrum en defensa de la convivència, en defensa del benestar de tota la ciutadania sense exclusions de cap tipus, i veure la gent jove participar amb aquest entusiasme és una cosa que ens omple de felicitat. Durant la celebració del Fòrum Local d'Educació i Convivència s'ha presentat el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i Obertament per lluitar contra l'estigma i la discriminació de les persones amb problemes de salut mental, i s'han lliurat els premis del concurs municipal Clips per la Convivència.